Hola a tots i a totes. Avui us voldria fer la recomanació del llibre Zapatillas Rojas 1. Aquest llibre és molt entretingut. És una novel·la infantil juvenil sobre l'amistat i explica la història de quatre amigues inseparables que es coneixen des de primària i van ser amigues des del primer moment. Es diuen Lucía, Frida, Bea i Marta. La Marta marxa a viure a Berlín i hauran de començar el nou curs sense ella. Sembla que el món s'acaba, però es presenta una oportunitat única de poder tornar a trobar-se a través d'un concurs de ball que les permetrà estar juntes de nou. Però tenen una rival que no les deixarà guanyar fàcilment. Es diu Mackenzie, és la seva enemiga i té un grup anomenat les Pitinis. A pesar de les dificultats, guanyen el concurs i poden retrobar-se amb la seva amiga Marta una altra vegada a Berlín i poden tornar a estar juntes de nou. Durant la història experimenten tot tipus de sentiments: alegria, tristesa, amor, angoixa, felicitat. Aquestes quatre amigues estan disposades a fer qualsevol cosa per estar juntes. Aquest llibre el podeu trobar tant en català com en castellà i segur que us agradarà. Hi ha hasta 20 llibres per col·leccionar i tots per explicar una nova història de les Zapatillas Rojas. Moltes gràcies per al concurs Booktuber de l'Escola Vedruna Mollerussa. Espero que us hagi agradat. Adeu!